En 2017 foren 8 les dones víctimes per assassinat masclista a les comarques valencianes. A més, les dones sofreixen majors taxes de desocupació, cobren menys que els homes per fer la mateixa feina i les tasques domèstiques recauen fonamentalment sobre elles. Per què es continua reproduint en el temps aquest tipus de desigualtat de gènere? I quin és el sistema organitzatiu, cultural i social que ho permet? Després de l'èxit històric de la manifestació i la vaga del dia 8 de març pel Dia Internacional de la Dona, parlem de patriarcat i feminisme amb el sociòleg de l'Avenida Alta, Daniel Ivanko. Benvinguts a la Comarca Científica. Hola Dani, gràcies per acceptar la invitació i benvingut a la Comarca Científica. Hola Alexis, en primer lloc agrair-te que m'hagis donat l'oportunitat de participar en aquesta gran iniciativa, en aquest projecte, la Comarca Científica, i més en una data tan assenyalada com és aquesta. En primer lloc, Dani, per a ubicar-nos, què es va commemorar el passat 8 de març? Bé, el 8 de març el que commemorem és el Dia Internacional de les Dones o Dia de la Dona Treballadora. Per què un 8 de març? Bé, va ser el 8 de març de 1908 quan es produeix un incendi a la fàbrica Cotton de Nova York on van morir més de 130 treballadores. Treballadores que s'havien ficat en vaga per reivindicar una millora dels seus drets laborals. Serà l'any després, en la segona conferència internacional de dones, en 1910, quan a petició de l'activista alemanya Clara Zetkin es decidisca commemorar aquest dia i instaurar el 8 de març com a Dia de la Dona Treballadora. Però no serà fins a 1977 quan l'Assemblea General de les Nacions Unides instaure oficialment el 8 de març com a Dia Internacional de la Dona. Alguns podrien considerar que han hagut molts avanços en matèria d'igualtat durant els últims anys i que ja no caldria commemorar un dia com el dia 8 de març. Quines raons exposaries a aquestes persones per a assegurar-los que efectivament cal seguir reivindicant el dia 8 de març com el Dia Internacional de les Dones? Efectivament, Alexis, com tu dius, hi ha hagut avanços, tímids avanços, diria jo, en aquesta lluita històrica per la igualtat de gènere. De tota manera, pense que encara queda molt per fer i que cal seguir commemorant aquest dia, perquè mentre hi hagi una dona maltractada a mans de la seva parella, mentre hi hagi dones encara explotades i condemnades a suportar jornades insufribles, mentre hi hagi desigualtat salarial entre homes i dones, mentre es produïsca qualsevol pràctica que vulnere, que atempte contra els drets humans, deu existir un dia commemoratiu, un dia reivindicatiu per la igualtat real com és el Dia de la Dona. Sembla que l'única manera d'arribar a la igualtat real entre homes i dones seria donar-li la volta al patriarcat. Podries explicar-nos què és aquest concepte? Vaig intentar explicar aquesta definició de la manera més clara possible, ja que si anem al sentit més literal de la paraula, el que significa patriarcat és govern dels pares. I si anem al diccionari trobarem definicions també poc clarificadores. Jo em quede en la definició de Dolors Reguant. L'escriptora considera el patriarcat com una forma d'organització política, social, econòmica i religiosa basada en l'autoritat i el lideratge dels homes. Diguem que és una presa de poder històric per part dels homes que s'apropien de la sexualitat i reproducció de les dones, diguem, dels drets més físics, i es perpetuen com a única estructura possible. Al final la societat va interioritzant el que diria també el que parlaria el sociòleg Bourdieu del habitus, no? És el costum que anem interioritzant i reproduint, s'ha anat interioritzant i reproduint al llarg de la història i fins a trobar-nos a dia d'avui, a ple segle XXI, encara en una societat patriarcat, perquè hi ha que tindre en compte que el patriarcat no ha existit sempre,
però el tenim tan impregnat en la nostra societat que serà molt difícil desbancar-lo. Passant a l'àmbit comarcal i en concret a Marina Alta, un informe de Càritas alertava que la pobresa atacava fonamentalment a les dones soles amb fills a càrrec. Quines altres dades reflecteixen el concepte de desigualtat de gènere? Efectivament, Alexis, són dades alarmants i és que s'està produint una feminització de la pobresa que afecta sobretot a dones amb fills al seu càrrec. Hi ha estudis a la comarca per Càritas Marina Alta, organitzacions també com Creu Roja, que afirmen que entre el 45 o 50% d'aquestes dones estarien en risc de pobresa monetària, front al 25% dels homes. Però no són les úniques dades que evidencien aquesta cronificació de les desigualtats de gènere. També trobem altres dades en l'àmbit laboral, el que anomenem la bretxa salarial, on les dones cobrarien entre un 30-35% menys que els homes. Això suposaria anualment entre 100.000 i 9.000 euros menys a l'any. També les dones són les que pateixen més la temporalitat i jornades més curtes i les que tenen també menor accés a llocs de major responsabilitat. També encara avui en dia seguim trobant una minoria de dones en carreres tècniques, en enginyeries. Avui en dia també les dones segueix incrementant el nombre d'agressions sexuals a dones i cada vegada en edats més tempranes, entre 18 i 25 anys. Per tant, són dades que cronifiquen aquestes desigualtats de gènere encara en ple segle XXI. Les dones solen tindre escassa presència en les administracions públiques i en la Marina Alta la tendència també es favora. De fet, després de les eleccions municipals de 2015, a la comarca trobem 319 regidors homes per només 230 dones. A més, en el tema d'alcaldia trobem 31 alcaldes per només 2 alcaldesses. A què creus que se deu aquest fenomen? Bé, Alexis, malgrat haver augmentat l'accés al món públic per part de les dones, el que no s'ha modificat encara és la distribució de les responsabilitats en l'àmbit privat. Esta seria una de les raons i una dada més, perquè comentàvem abans de les dades, que evidencia les desigualtats de gènere. Al final, aquestes desigualtats s'han forjat a partir d'elements estructurals i culturals que han determinat que les tasques de la llar i de cura dels infants hagin recaigut en la figura de la dona i que mateixa la política hagi sigut determinada pel sistema de gènere com una activitat més masculina. Avui en dia les coses estan canviant, cada vegada vegem més dones presents en política, però sí que és cert que poques en posicions de lideratge. Poques en posicions de lideratge en política, però en qualsevol altre àmbit, en l'educatiu, en el sanitari, com a càrrecs directius. De fet, hi ha una enquesta de l'EPA que afirma, que assegura que a l'actualitat en la Comunitat Valenciana hi ha el doble d'homes directius que de dones. Estem parlant d'un 4,9% d'homes directius front al 2,5% de les dones. I a banda també, les dones en feines elementals i per tant en més remunerades doblen el percentatge d'homes. Estaríem parlant d'un 18,9% de dones que ocupen aquestes feines front al 10,8% dels homes. Per tant, tenim més dones professionals participant de la política, però després en els òrgans de direcció del món polític això no es reflecteix. Al final, aquests límits invisibles en els que es troben les dones per a accedir a posicions de lideratge que impedeixen el seu ascens és el que la sociologia anomena com a sostre de vidre. Diguem que no hi ha cap barrera, cap llei que impedeix a les dones accedir al món públic, o en aquest cas a la política, o a un càrrec de lideratge en política, però
indirectament sí que trobem barreres, i una de les principals és la que parlaven, no? Que la dona segueix encara relegada a les tasques, a desenvolupar les tasques en l'àmbit privat. Per tant, fins que no aconseguim una distribució equitativa d'aquestes responsabilitats en l'àmbit privat, en les tasques familiars, encara hi haurà moltes dones condemnades a tenir una doble jornada laboral si volen fer carrera política. 48 dones foren assassinades per les seves parelles en 2017 en tot l'Estat. Què es pot fer per eliminar aquesta lacra i què podria aportar per ajudar la sociologia? Doncs bé, Alexis, abans parlaven de desigualtats de gènere. Doncs bé, l'expressió més extrema de desigualtats per raó de gènere és la violència cap a les dones, la violència de gènere. I com podem evitar aquesta xacra? Bé, doncs en molta prevenció, sobretot en edats ben tempranes. El que cal fer és, des de la infància, educar a xiquets i xiquetes en la igualtat i en el respecte. Lluitar des de tots els àmbits de la societat contra els imaginaris que la normalitzen, que la banalitzen, ja que en la nostra societat encara hi ha presents molts models de feminitat i masculinitat, pel que parlàvem abans, patriarcals, no? Models que estan molt vigents encara en totes les manifestacions culturals, i així la sociologia té un paper molt important com a transmissora, no? De tots aquests conceptes per millorar la societat. Hem de trencar en els estereotips i en els rols de gènere, no? En els comportaments que la societat, que una determinada societat espera d'una persona per raó del seu sexe, per previndre futures accions o futures xacres com la violència de gènere. Per tant, hem de trencar en aquests imaginaris que aprenem des de ben menuts, i per això hem de ser conscients de la importància que té dur a terme accions preventives en aquestes etapes. És imprescindible que les noves generacions estiguen capacitades per identificar fàcilment la violència de gènere, la violència masclista, i rebutjar-la com a model de relació. Ja per últim, Dani, en Moraira, en el teu poble, traguereu els escolars al carrer per exigir igualtat. Seràs aquella que vas voler ser. Seràs la tres voltes rebel. Seràs un punyalçat al vent. I tu sols tu faràs vibrar 5 continents. En què va consistir aquesta campanya? Com tu bé dius, l'any passat els xiquets i xiquetes del nostre municipi de Teulada Moraira van eixir al carrer per reivindicar una igualtat real entre homes i dones en un projecte molt bonic que va culminar en la gravació d'un videoclip on la cançó escollida va ser I tu i sols tu de El Diluvi, i on va estar involucrada tota la comunitat educativa, mestres, l'alumnat, mares i pares, associacions locals, grups musicals de la nostra comarca de la Marina Alta i l'Ajuntament. Ja que aquest projecte no ha consistit sols en la gravació d'un videoclip, és molt més. És un projecte d'educació en valors, d'educació en igualtat i en el respecte des de la infància i l'adolescència, que trobem que és on hi ha que treballar molt i on hi ha també que treballar per trencar aquests estereotips i rols de gènere que adquirim des de ben menuts. Enguany també hem repetit aquest projecte, s'ha gravat també un videoclip on han participat també tots aquests agents implicats que van estar implicats l'any passat, i en queda en una de les frases de la cançó escollida enguany, que va ser la cançó Crida del grup de la Marina Espencat. Cridem i lluitem contra la realitat. Junts podem fer-ho possible. Dani, fins així l'entrevista. Moltes gràcies per les teves respostes i fins a la pròxima.
Ha estat un plaer, Alexis, i de nou vull donar-te les gràcies per aquesta iniciativa, per crear aquest espai per a l'anàlisi, per a la reflexió i per apropar-nos a la realitat de les comarques valencianes. Salutacions i fins prompte. I a vosaltres, comarqueres i comarquers, moltes gràcies per veure el vídeo. Compartiu-lo, per favor, doneu-li like, subscriviu-vos al canal per a que puguem fer més vídeos com este. Moltes gràcies i fins a la pròxima.